Cada primer diumenge de mes de març a juny i d'octubre a novembre, a Cardedeu s'hi organitza una ruta modernista basada en Manuel Raspall, l'arquitecte amb més influència arquitectònica del poble. Aquest recorregut passava per un total de 5 cases dissenyades per l'arquitecte i fins i tot s'entrava dins d'algunes, com és el cas de la casa Alqueria Cloèlia, on s'han pogut observar i comentar les igualtats i diferències respecte a l'edat moderna i també les dificultats que té mantenir una casa com aquesta. A cada parada que es feia es comentaven principalment les tres característiques principals que utilitzava Manuel Joaquim Raspall: el sòcol, els grafiats de la façana i la decoració, com pot ser el trencadís, els medallons o el treball en forja. Tot i que la ruta fos dedicada a Manuel Raspall, pel camí es van comentar altres cases modernistes que es trobaven o batalletes que duien a entendre com va arribar la burgesia a Cardedeu, com són l'arribada del ferrocarril i la remodelació de carreteres. La ruta s'acaba a Calpeó, on presenten algunes cerveses Sant Jordi artesanes. Tot seguit, un sopar temàtic al mosaic on s'exhibeixen fotografies i un menú amb plats de l'època molt elaborats.